Fer un estudi ben fet sobre l'estadi municipal i sobre l'estadi municipal val diners i que tampoc tenim tants diners com per fer això. Tenim un dibuix de com podria ser un estadi per jugar amb categories d'aquestes més professionals encara i que està valorat això com a mínim 4 o 5 milions d'euros. No veig la possibilitat de que hi puguem actuar-hi amb tot i prefereixo que el projecte global el fem quan estiguem disposats a poder-hi gastar-hi molts de diners. I aquí recordo que encara l'incompliment per part del president de la Federació Catalana, que ara m'ha tornat a dir que, escolta, que encara se'n recordi, que segur que ho farà, que ens enviaria uns diners per poder arreglar la tribuna. De moment què passa? I ara vaig a la pregunta de la CUP. De moment passa que per part de la Junta de l'Unió Esportiva Olot, i quan jo he anat com a associat, com he anat a assemblees, l'Unió Esportiva Olot es queixa repetidament que no té prou espai a tribuna per incloure a les persones que volen estar a tribuna, que no té prou espai a tribuna com per posar els palcos que per atendre doncs, els que són socis que col·laboren i que d'alguna manera fan possible que l'Unió Esportiva Olot jugui a segona divisió B i per tant que necessiten més espai. Això val molts diners, això val molts diners, i el que fem és, d'acord amb ells i d'acord amb els tècnics municipals, fer una primera part, que seria la part que està tocant més cap als vestidors, amb la voluntat que al final la tribuna ocupi tota aquesta banda, doncs de moment fer aquesta part que està més tocant als antics vestidors, convertir-la en tribuna, cobrir-la, convertir-la en tribuna i adesentar-la. Això hi destinarem 30 i escaig mil euros, més una subvenció que ve de la Secretaria General de l'Esport de 17.000 euros. El projecte és de 50.000 euros amb projecte i tot inclòs. Ho fem via una subvenció que li donarem a l'Unió Esportiva Olot i l'altra subvenció li vindrà penso que és de la Federació Catalana de Futbol o de la Secretaria General de l'Esport. Invertirem 50.000 euros per fer aquesta primera fase, entenent que la part del mig és molt costosa perquè s'ha de treure tota l'uralita i que realment val molts diners, però per assentar això i d'alguna manera tenir un estadi una mica més decent, que no pas tal com està ara, que és veritat el que diu el senyor Agustí, no és del tot veritat, és una mica interessat, però és un estadi que té 60 anys i que ningú s'ha dedicat a modernitzar. I ja li recordo que amb ella, també els recordo que vostès que ens van gastar molts diners fent uns vestidors a darrere, crec que són uns vestidors de qualitat del que es mereix l'Unió Esportiva Olot. Però farem aquesta aportació.